Ja, ja. Ja, però jo tampoc no sé. No. D'acord. Vale, gràcies. Bon Nadal. Haurem de... Salutacions, rebels. Soc Kalel, el vigilant. Us parlo des de totes les freqüències que considerem segures. És un risc que hem de córrer. Necessito comunicar-me amb tots vosaltres quan abans millor. Aquest missatge va dirigit a tots aquells que esteu preocupats pel destí d'alguns dels rebels que han desaparegut i pels fets que tenen a veure amb els Corps al districte central. Sobre la segona cosa no us puc dir res, només que romangueu amb calma i que denuncieu, fins i tot al cos, si ho creieu necessari, tota desaparició d'un membre de la vostra família. Sobre els membres de la rebel·lió que han desaparegut, em sembla que hauríem de tenir també un ull sobre el cos, però per l'altra banda. En primer lloc, hi ha el cas del Dan. Alguns de vosaltres m'heu trucat dient-me que no el trobàveu. Bé, el Dan ja sabeu com és i pot ser que estigui en alguna de les seves activitats de missatgeria. Però també pot ser que estigui en mans de l'enemic. En aquest cas ens hem d'estar preparats també per qualsevol cosa i qualsevol notícia que es pugui donar. Jo crec que el Dan, sent com és, no ens denunciarà de cap manera i a més vosaltres en el fons també ho sabeu. Què hi ha de la Lynx? Això ja em preocupa més. La Lynx, sabeu que va deixar anar un missatge últim una mica preocupant i que ens va retransmetre la Zoe per tal d'aconseguir una sortida neta de Granollers. No tenim notícies d'ella des de fa un bon temps. Jo crec que hem de també estar amb calma, és una noia molt preparada i en qualsevol cas pensar que nosaltres som la rebel·lió i som com una hidra. Tenim un cap que ens estimem molt, però si ens el tallen, tranquils que sortiran 2 més capaços de venjar de sobres. Esteu rebent les mateixes informacions que rebo jo? Les freqüències estan augmentant, ampliant-se, multiplicant-se, l'espai web dedicat, comunicacions segures, encriptat. Déu meu! Ho han aconseguit. Les Lynx? La rebel·lió torna.